Anirem a sumar dues fraccions. Aquí tenim dues fraccions. Com sabem que tenim dues fraccions? Perquè cada pal és una fracció. A dalt hi ha un numerador, a sota un denominador. Aquí tenim una altra fracció, a dalt un numerador i a sota denominador. Doncs per sumar el primer que hem de fer és agafar els denominadors i descomposar-los. 5 i 3 i hem de descomposar-lo. Per descomposar el primer que hem de fer és anar provant amb els nombres primers de menor a major. O sigui, primer provarem entre 2, entre 3, entre 5, entre 7, entre 11, entre 13, entre 17. Molt bé. 5 entre 2 ens dona un nombre decimal, per tant no l'agafem. 5 entre 3 també ens dona un nombre decimal. El proper nombre que provem és el 5. Com que és un nombre primer, doncs ja ho tenim. 5 entre 5, 5 dividit entre 5, 1. Doncs ja hem acabat de descomposar el 5. Anem amb el 3. 3 entre 2 ens dona un nombre decimal, per tant el descartem. Anem al següent. 3. 3 entre 3, 1. I ara apuntem els nombres que ens ha donat a la part dreta de la columna. 5 i 3. Per fer el mínim comú múltiple, el que fem és agafar un nombre de cada i si es repeteixen agafem el nombre amb un exponent més alt. El primer nombre que trobem és el 5. No el trobem enlloc més, per tant seleccionem el 5. Quin número més trobem? El 3. Només el trobem un cop, per tant també el seleccionem. I aquests nombres seleccionats els multipliquem. 5 per 3 ens dona 15. Ja tenim el mínim comú múltiple. Ara seguim amb la suma. Molt bé, el primer que fem és respectar l'estructura. Si aquí tenim dues fraccions separades d'un signe més, aquí també tindrem dues fraccions separades d'un signe més. Novetat. En lloc de posar els antics denominadors, el 5 i el 3, aquí posarem en totes les fraccions 15, que és el resultat del mínim comú múltiple. Molt bé. Ara el que fem és la primera fracció, jugarem la primera fracció amb la primera fracció i la segona fracció amb la segona fracció. Molt bé. El primer que fem és 15 entre el primer denominador, 15 entre 5, ens dona 3. Molt bé, doncs 3 multiplicat pel numerador de la primera fracció. Anem a la segona fracció. 15 entre 3, 5. 5 multiplicat pel numerador, 9. Molt bé, següent pas. Respectem l'estructura, dues fraccions separades pel signe més. Copiem el denominador comú i ara calculem. 3 per 2, 6. 5 per 9, 45. Molt bé. El pas següent serà respectem, ja no cal ni respectar l'estructura, el que fem és només una sola fracció amb el denominador. Mai sumarem els denominadors, sinó que respectarem el denominador comú. Això és molt important perquè és on es cometen la majoria d'errors. I a dalt sí que sumem. 6 més 45, 51. Molt bé. Ara tenim 51 partit entre 15, però en la majoria, quan fem sumes i restes, multiplicacions i divisions, el que fem és preguntar-nos si podem simplificar aquesta fracció. O sigui, si trobem una fracció equivalent menor. Molt bé, el primer que hem de fer és provar-ho amb els nombres primers, igual que hem fet a l'hora de descomposar. El primer nombre primer que utilitzem, que provem, és el 2. Ara mirem si aquesta fracció es pot simplificar entre 2. Perquè es pugui simplificar entre 2, el numerador i el denominador han de ser nombres parells. Acaba amb 1, doncs aquí ja no podem simplificar entre 2. Anem a provar-ho entre 3. Perquè es pugui simplificar entre 3, el que hem de provar és
de sumar les seves xifres. 5 més 1, 6. Si aquesta xifra és un múltiple de 3, doncs significa que el podem simplificar entre 3. A baix també, 1 més 5, 6. El 6 és múltiple de 3, què vol dir que és múltiple de 3? Doncs que és que la combinació de dos nombres, que no sigui l'1, ens dona un número que es pot... que la combinació de dos números ens dona aquest resultat. Molt bé. Hem demostrat que es pot simplificar entre 3. Molt bé. 51 entre 3 ens dona 17. 15 entre 3 ens dona 5. Molt bé, anem a provar-ho. Si la fracció origen no es podia simplificar entre 2, no es podrà simplificar entre 2 en les fraccions simplificades. Per tant, el 2 ja no el provem, el 3 que ens ha servit aquí, provem entre 3. 1 més 7, 8. 8 no és múltiple de 3, per tant hem de seguir provant. Per quin número provem ara? El 5. Perquè un número sigui múltiple de 5, ha d'acabar amb 0 o amb 5. Com que acaba amb 7, no és múltiple del 5. Provem amb el 7. 7 per 2, 14, 7 per 3, 21, per tant el 17 no. El 13. 13 per 2, 26, per tant no. Llavors, provem ja directament el 17 perquè és un nombre primer. Molt bé, com que aquest és un nombre primer i aquí no es pot dividir entre 17, doncs ja tenim la solució definitiva. 17 cinquens és la solució definitiva. Anem a buscar un altre exemple. En aquest cas es complicarà la cosa perquè seran 3 fraccions. Tenim 6 setens més 10 quarts més 5 sisens. Aquest és l'enunciat. Com hem fet abans, el que hem de fer és agafar tots els denominadors i descomposar-los. 7, 4, 6. Molt bé, 7. Entre 2 no es pot, entre 3 no es pot, entre 5 no es pot, entre 7 sí que es pot. Això ja ho sabíem perquè el 7 era un nombre primer, però hem demostrat 7 entre 7, 1. 4. El primer que provem és entre 2. 4 entre 2, com no és nombre parell, doncs sí que es pot. 4 entre 2, 2. 2 entre 2, sí, 1. Anem entre el 6. El 6 entre 2 es pot? Sí, perquè és nombre parell. 6 entre 2, 3. Molt bé, 3 entre 2, no. Entre 3, sí. 1. Molt bé, ara recollim totes les dades. 7 per una banda, 2 a 2, perquè és el 2 dues vegades, o sigui 2 al quadrat, i aquí tenim 2 multiplicat per 3. Val? O sigui, tots els nombres descomposats es multipliquen. Molt bé, per fer el mínim comú múltiple, el que fem és seleccionar un cop cada nombre i si es repeteixen agafem el que tingui l'exponent més alt. Molt bé, el 7 es repeteix, hi ha algun 7 més? No, doncs agafem el 7. El 2 es repeteix? Sí. Aquí tenim un dubte, si agafar aquest 2 o el 2 a la 2. Hem dit que si trobàvem més vegades un nombre, agafàvem l'exponent més alt. L'exponent més alt és aquest. Molt bé, el 2 ja l'hem agafat, ara ens queda agafar el 3. D'acord? Tots aquests nombres els apunto i els multiplico. 2 a la 2 per 3. 7 per 2 a la 2, que són 4, per 3, i això em dona 7 per 4 per 3, 84. Aquest és el nombre, el mínim comú múltiple. Com hem fet abans, respectem l'estructura. Què vol dir respectar l'estructura? Doncs aquí quantes fraccions tenim? 3. Doncs escriurem 3 fraccions i respectarem els signes, o sigui, copiarem els mateixos signes. 1 més 2 més 3 igual. En lloc de copiar els denominadors antics, escriurem el denominador comú, que és 84 en tots els casos.
Molt bé. Ara la primera fracció amb la primera fracció, segona fracció amb la segona fracció i tercera fracció amb la tercera fracció. No ens hem de confondre amb això. 84 entre 7 ens dona 12. 12 multiplicat pel numerador, 6. Molt bé, anem a la segona fracció. 84 entre 4, 21 per numerador, 10. I ara anem a la tercera fracció. 84 entre 6, 14, multiplicat pel numerador. Molt bé, següent pas. Separo aquí perquè no hi hagi confusió. Quantes fraccions tenim? 3 fraccions, sembla igual perquè sapiguem que és un altre pas. 3 fraccions separades pel signe més. Copio el denominador comú, que és 84, i a dalt ho parem. 12 per 6, 72. Segona fracció, 21 per 10, 210. I 14 per 5, 70. Molt bé. Ara ja tenim les operacions fetes, ara sí que passem de 3 fraccions a una sola fracció, amb el denominador comú. No sumem els denominadors. Repeteixo, no sumem els denominadors, respectem el mateix denominador. Repeteixo perquè és un dels errors més repetits a l'hora de fer sumes i restes de fraccions. Molt bé, i a dalt els numeradors sí que els sumo. Sumo 72 més 210 més 70 i això em dona 352. 352, molt bé, ja tinc la suma feta. El que haig de fer és veure si es pot simplificar aquesta fracció. El primer que haig de fer és mirar si es pot simplificar entre 2. Es pot simplificar entre 2? Miro si els dos nombres acaben en una xifra parell. 2 i 4, sí. Per tant, sí que podré simplificar-ho entre 2. 352 dividit entre 2 dona 176. Ara, a baix, 84 entre 2 dona 42. Molt bé. Ara miro aviam si puc simplificar un altre cop. Com que he pogut amb el 2, torno a provar aviam si es pot simplificar entre 2. A dalt acaba amb una xifra parell i a baix també té una xifra parell, acaba amb la xifra parell. Per tant, es pot simplificar entre 2. 176 dividit entre 2, 88. I a baix, 42 entre 2, 21. Molt bé. Ara torno a provar si es pot simplificar. Entre 2 es pot simplificar. A dalt sí, perquè acaba amb un nombre parell, però a baix no, perquè acaba amb nombre senar. Per tant, provaré aviam si es pot simplificar entre 3. Per si es pot simplificar entre 3, vaig a veure a través de sumar les seves xifres. 8 més 8, 16. 16 no és múltiple de 3, perquè 3 per 5, 15, 3 per 6, 18. Per tant, ara provo entre 5. Perquè sigui múltiple de 5 ha d'acabar amb 0 o amb 5. Acaba amb 8, per tant no ho és. Entre 7. 88 entre 7 no es pot. Entre 11 tampoc. Aquest sí, però aquest no. Per tant, ens queda que el resultat definitiu és 88 21ens.